Prendre pel cul. Bona tarda. Bona tarda. Disculpi que arribi així, sense alè. He pujat per les escales. 4 pisos, 88 graons, un desnivell de 12 metres. A grosso modo. Ho he fet en 28 segons, 73 centèsimes. No està gens malament, tenint en compte que em passo 10 hores clavat al seient d'un taxi. O sigui, un exercici de primera. Fill de la gran puta. Ho diu per mi? No, perdoni, disculpi'm. Em surt sense voler. Demana disculpes per dir-li puta a ma mare. A vostè no li he trencat mai a la cara, oi? Renovo les meves disculpes. Jo només sóc una víctima del que els especialistes en diuen síndrome de Tourette. El què? Sí, em venen renets així sense control. Em pugen a la boca. A conya. No, de cap de les maneres. Miri, em passa des dels 5 anys i ja en tinc 67. I a la meva edat jo ja només espero que te l'endiguin pel cul. Ja ho veig, ja. No ha de ser fàcil conviure amb una cosa així. No, és difícil, però amb el temps t'hi vas acostumant. Que te la xucli la iaia. Ara tinc una crisi. Altra vegada. I per això he demanat ara en el doctor Cooper, saps? Diuen que és un dels millors especialistes del món. Un dels millors no. El millor. Jo porto més de 13 mesos esperant que em doni hora. Se n'adona. 410 dies. 9.840 hores. 590.400 minuts. 35.424.000 segons, imagini's. I mai veu el mateix pacient 2 vegades. Això ho ha dit el meu metge. Amb una única sessió et desbloqueja tot el que hi hagi per desbloquejar. Jo només espero que em mitigui una miqueta les convulsions, perquè el que és curar-me... Vaja, em sap molt de greu per vostè. Fred, em dic Fred. Camilo, el meu nom és Camilo. Molt de gust, Camilo. I una pregunta. Això d'insultar quants cops ho fa al dia? Doncs no ho sé, no m'hi he fixat. No ho ha apuntat mai. No m'hi he apuntat mai. No li puc ara mateix. A veure, en 5 minuts ha tingut 6 atacs. Això són 72 l'hora, que multiplicat per 16, perquè ja descompto les vitòries de son, fan un total de 1.152 renecs diaris. Tants? Esperi, i 1.152 per 365 fan un total de 420.480 renecs l'any. Caram, dit així impressiona molt més, Ja acabo. 420.480 multiplicat per 62, que són els anys que fa que porta amb aquest problema, fa un total de 26.970.760 espasmes, renecs i obscenitats totals. Això grosso modo. No, això exactament. Mal girbat dels nassos. Miri, també en té de més suaus. Per sort. I si no es vol preguntar, a què es dedica vostè? Li dic perquè no me l'imagino treballant al 010 ni res per l'estil. Jo, de jove, sempre havia volgut ser marica de platja. Perdó, advocat. Advocat, sí, m'hauria agradat ser advocat. Defensar els injustament acusats davant d'un tribunal. Però amb el meu problema, ja ho entendrà, se me n'escapa algun amb un al·legat davant del jutge i... Ja m'ho imagino. Senyoria, amb la vènia. Que li donin pel cul! Al final vaig dedicar a una altra activitat. Vaig muntar una modesta editorial i ara fa un parell d'anys me la vaig vendre, molt bé de preu, i des de llavors que estic jubilat. I vostè? Soc taxista. Sí, home, això ja m'ho he dit abans, però què ha vingut a fer aquí? Res. La meva dona que diu que estic obsessionat amb els números. Ah, sí? No ho havia dit mai. Doncs sí, però miri, jo, el toc aquest que li diuen, el porto estupendament. És la meva dona la que té el problema. I a sobre em fa venir a mi aquí. I diu que està tipa de tants números. La veritat és que jo intento de controlar-ho, però he de reconèixer que és superior a les meves forces. Des de que em llevo fins que m'adormo, he de comptar-ho tot. Per ella diu que és un infern, però per mi només és una afició innocent. A més, la seva dèria, si és que se li pot dir així, fa de vostè una persona brillant, perquè me n'he donat compte que compta com el cul. Com un llamp. Em permet un consell, Fred? Faltaria més. No cal que es disculpi cada vegada. Ja es veu que no ho fa expressament. De debò? I tant, mira, la primera vegada he estat a punt de fotre un xec d'hòsties. Ara ja entenc el seu problema. Doncs gràcies. Moltes gràcies, Camilo. I es veu que també sóc un col·leccionista maníac. Sempre segons la meva dona, esclar. Un què? Res, que m'agrada col·leccionar coses. I com que a la meva dona no li agrada gens això, m'ha demanat que també li expliqui al doctor aquest per aviam si m'ho pot treure. Només ho fa per poder justificar les ganes que té de llançar-m'ho tot. I de què fa col·lecció? De coses. Coses? Banderins de futbol, matrícules de cotxes, coses. Matrícules de cotxe?
Velles, gastades. O sigui que la gent llença, vostè ho recull. Ai, no comenci a fotre'm allà que la cavalleria ja en tinc prou amb la meva dona. Perdoni, perdoni. Com hem quedat abans? No, si ara disculpava per unes paraules conscients, però que vostè ha pres com una crítica. Està casat, vostè? No. Una vegada vaig estar a punt, però no. Esmeralda es deia. A mi em sembla que va tenir por que se me n'escapés alguna davant del capellà durant la cerimònia. Pitjor encara si pensàvem tenir fills. En fi, vostè té fills? 2. 1 i 2. No és el càlcul del segle, precisament. 2. Una xifra sense res. Home, encara que hagués volgut, no hagués pas pogut engendrar milions. Ui, que no. Potencialment. Vostè sap quants espermatozoides deixa anar un home en cada ejaculació? Fica't al balcó! Amb aquestes coses no m'hi fico. Va, li dono un marge de 10 milions. Doncs mira, no en tinc ni idea, però deuen ser moltíssims, oi? Una barbaritat. Uns 60 milions per mil·lilitre. I comptant que cada escorreguda és entre 2 i 5 mil·lilitres, això fa un total de mínim 120 i màxim 300 milions d'espermatozoides. Pensi el genocidi que significa cada manola. Potser hauríem de canviar de conversa. Cap problema. Soc taxista. Puc parlar de tot. Política, futbol. Bona tarda. Cap problema? No, és pels microns. On és el lavabo? Allà. Aquella porta, suposo. Gràcies. Vés a cagar cal la iaia. És la maniàtica? És la meva dona igual. Si no, deix tot com una casa, no es queda tranquil·la. Fins i tot els hotels fan neteja general. Això de la neteja també és un toc. Ah, sí? Sí, a veure, fa tant temps que vaig d'especialistes que estic molt ben documentat. Tot això ho trec d'internet, sap? Sí, es diu ritual de neteja. Per aquí deu haver-hi el terme específic. Perdoni, el doctor no hi és? No ho sé, l'estem esperant. Portem 750 segons. Segon amunt, segon avall. Un altre. Aquí ho tinc. El nom exacte és... Quina torre, collons. Ei, miri, meva culpa, això al final se m'enganxava, el seu. No em crec, però per què ha insultat a la senyora? No ho deia per ella. Estava pensant en la meva dona. 82 vegades m'ha insistit perquè vingués aquí. I mira, al final serà ella la tocada de l'ala, i no jo. Nosofòbia. Perdó? Nosofòbia, temor obsessió de les malalties. Guaita. I això meu, quin nom té? Això seu és... aritmomania. O sigui, jo sóc... Aritmomania. Collons, amb aquest nom potser sí que estic malalt. Bona tarda. Bona tarda. Bona tarda. Bona tarda, puta barata. Senyora, disculpi'ns. Que està malament del cap, que va borratxo. No s'ofenguin. Fred és una bona persona, però deixa anar renecs i obscenitats així a l'aire. Esclar, síndrome de Tourette. Just a la fusta. Ja el coneix vostè? Una mica. Vostè no? No, d'això no n'havia sentit a parlar mai. Bufa amb la fava, bandana. Perdoni, senyora, disculpi. Fred, cal que es disculpi. I vostè, deixi de passar-se, senyor Rosari, que farà sentir malament aquell l'amic Fred. Només és un pobre malalt que no pot deixar de fer el que fa. I el doctor, que no hi és? No ho sabem. Jo porto més de 13 mesos esperant que em doni hora. O sigui, que ja no em ve de 5 minuts. A més, aquesta tarda faig festa. O sigui, que per un dia a la vida no haig d'anar... Cagant llets. Que no cal que s'assenyi, no li dic que no fa expressament. No, jo tampoc. Que no ho faig expressament, jo tampoc. Adéu, quin festival. L'Evangeli? El què? L'Evangeli, llibret. Ah, doncs sí que ho és, el vol? Sí. Gràcies.
tarda. Aquestes és de les que menys sabó per postres. M'agradaria saber quantes pastilles de sabó gasta l'any. Grosso modo deuen ser entre 175 i 210. Potser guarda les caixes. Potser sí. Bona tarda. Bona tarda. Bona tarda. Vostè també té hora amb el doctor? Sí, sí. No sé quanta gent ha donat hora, aquest home. Potser haurem de tancar els llums per no treure més bits. Ai, els llums! M'he deixat els llums de casa encesos, que burra! I el gas? El gas també? Sí, ai, no ho sé, Déu meu, ajuda'm. Són 3 que van davant meu, oi? Bé, sí. Vostè ha estat la quarta en arribar, però si vol passar abans amb el desastre que té a casa, li cedeixo el meu lloc. Però sóc el segon jo. Ell va primer, i la senyora que viu al lavabo va després. No, però no tinc cap pressa. Per mi també pot passar davant, si vol. Molt amable, gràcies. Ja li he dit jo, és molt bona persona. Ai, que et menjo la xoca. Segueix sent bona gent. Deixa anar renecs, però fa sense voler, se li escapa. Esclar, esclar. Vés a cagar. Quan en fred deixen alguna, la senyora es fa creus com una posseïda. Jo ho veig, ja. Jo ho veig, ja. Són els claus de pagament. Si no tens la clau, no lliga res. Ai, les claus! M'he deixat les claus. Ai, senyor! Algú sap alguna cosa? Quina hora ens visitarà? Quanta més gent vindrà? Bé, no ho sabem. Només queda una cadira. Si en venen més, ens els haurem de seure a la falta. De cap manera. Jo he vingut aquí perquè em posin un cul a sobre. Una micosis, una venèria, que sap què? Ei, era broma, era broma. I tant, i tant. Ai, que Déu! L'esporto, pensava que... Ai! Si toquen el timbre de casa amb el gas obert serà una catàstrofe! Però, escolti, vostè, que no tanca el gas després de fer-lo servir. Sí, ho miro després diverses vegades. Quantes vegades? Sí, unes quantes. Més de 10? Més de 10, jo ho crec. Grosso modo. 30, com a mínim. Aleshores no hi ha problema, dona. Vol dir? I tant, ja pot estar tranquil·la. Si ho ha mirat 30 vegades, ja està. Hi ha persones que amb una vegada ja es queden tranquil·les. No cal pensar tant amb el gas. Per l'almec et fico el Oh, gas. jo la Maria! Vinga. Calma. Tranquil·litat. Mireu, aquí tenim la cadira que faltava. Bona vesprà. Bona tarda. Bona tarda. Passi, que no embosseguem. De moment. Això espere. Exacte, no et vagi esperant, que és el que fem tots. Per cert, he de dir una cosa abans que hi hagi conflictes. Aquí l'amic Fred no para de dir porcades. No ho pot evitar. Vostè també té hora amb el doctor Cooper? Sí. Però no entenc a quanta gent ha donat hora aquest home. O potser no m'ho han dit, que faríem una teràpia de grup. Ei, no ho crec. Li van dir alguna cosa, a vostè? No. No. Puta merda. Ei, això li diria jo, però la cara. És que això de les teràpies de grup a mi sempre m'han posat dels nervis. Fa molt temps que vaig a especialista i sempre m'hi he negat. No penso pas canviar. I estic d'acord. A mi ja em costa explicar el meu problema a una sola persona. Imagini si van de 6 en 6. Aviam, no ens escalfem el cap. Esperem que ens visiti el doctor i després ja ens queixarem. Ei, tu noi, entres o no entres? Sí, m'agradaria molt. Doncs vinga, hi ha una cadira per tu. Ja, però amb tanta ratlla. Ratlla? El dibuix del terra. Les línies. Jo m'aixafo una línia quan camino. I aquí n'està ple. Salta-les. N'hi ha 172. Ja, però no vull que riguin de mi. T'has cregut tu del Fred quan ha tingut l'atac? No, I et riuries de mi si faig alguna cosa estranya? és clar que no. I de les senyores? Déu me'n guard mai. Miri, jo sóc aquí perquè una amiga meva no podia venir, però jo estic molt normal. Molt normal. El que vostè digui. Mira, et deixo la meva cadira. Així fas drecera. Quina tècnica més impressionant. Plega com arbre el vent. El poeta! Menys la bragueta. Algú vol un got d'aigua? Jo, gràcies. L'aigua! L'aigua! La casa inundada, senyor Déu meu! Tranquil·la, abans ja haurà explotat pel gas. Alguna cosa exacta. La puta d'oro. Jo
la podia... Escolti, perdoni, però jo pensava que era vostè un doctor i no una doctora. No. Jo sóc l'assistent del doctor. Anna em dic... Miri, senyoreta, jo he vingut després que aquesta senyora i aquest senyor, ho reconec, però ells han tingut l'amabilitat de deixar-me passar al davant, perquè resulta que he sortit de casa meva sense haver comprovat si havia tancat el llum, l'aigua i el gas, comprèn? D'acord, no hi ha cap problema. Ah, o sigui que jo també l'he deixat passar. Sí, moltes gràcies. Aquest doctor no pensarà pas fer-nos una teràpia de grup, veritat? Perquè si és així, amb mi que no hi compti. Em sap greu, però no m'és permès donar informació sobre el mètode del doctor. Hauran d'esperar una mica. El seu vol ha sortit amb retard de Londres i la veritat. No sé si està a l'avió o bé pel camí amb taxi. No he pogut parlar. Ara, si em disculpen, tornaré al telèfon. No fos cas que truqués. Així que sàpiga alguna cosa, els informo. Ai, l'aixeta de la banyera s'ha quedat oberta! Ens penjaran les factures! Vol que li conti? No! El que se m'adona. Que no! Vale, ja he cantat. I si ja és a l'aeroport, quan pot tardar? 45 minuts amb un taxista novell. Mitja hora amb un taxista normal. I 20 minuts amb un campió nacional que sóc jo. Camilo. Mitja hora tampoc és tant. Però potser encara és a l'avió. Perdoni, els sap greu que ventili una mica la sala? No és gaire saludable que 6 persones estiguin respirant el mateix aire tanta estona. Per si no ho saben, hi ha una passa de coronavirus, grip, bronquitis i laringitis. Tot per vir. Són 2 minuts, renovem l'aire i torno a tancar. Me la foto per detrás. Senyora, he aguantat força des de l'última. I tu què fas? Doni harmonia al conjunt. A ningú li molesta aquest desori. Quin desori? La manca de simetria. Déu-n'hi-do. I ningú es moca en mitja màniga. Per cert, quin problema té amb les teràpies de grup? Que no valen un pet de puta. Ja, ho dic, perquè si has de visitar el doctor un per un, podem estar aquí tota la tarda i part de la nit. Te'n m'ha fet. Però que diguin a vosaltres. Ah, no. Jo no tinc tota la tarda, Ah, no. Jo no tinc tota la tarda, Jo tampoc. Jo, amb les aixetes obertes... Doncs a mi sí que m'ho van dir que seria una teràpia de grup. Sí, qui li va dir? El metge que em va recomanar el doctor Cooper. Imbècil, podrit dels collons! Fred, aquest ha sigut dels forts. Ja està bé. A mi m'agrada més estar soles amb el terapeuta. Mai he pogut sofrir que riguin de mi. Jo personalment no he vingut a riure'm de ningú. No, jo tampoc, li ben asseguro. Ho veu, Fred? Calma, tranquil·litat. Assosseguis. Seguis. Jo vaig fer una teràpia de grup l'any passat i ningú es va riure de ningú. Home, normal. Saben què hauríem de fer? No. Una ronda de presentacions. Déu del cel, i això per què? Perquè segur que haurem de fer davant del doctor. Així si ho fem ara, ens coneixerem una mica millor i guanyarem temps. I a més no ens posarem tan nerviosos quan ho haguem de fer davant d'ell. No és cap barbaritat. Per què no, Fred? Home, si només és presentar-se... Oh, no només. També hem de dir per què som així i el nostre color favorit. El color favorit? I això per què serveix? Perquè té a veure amb l'estat d'ànim. Per exemple, si vostè és una deprimida, dirà el negre. I si és una optimista, segurament dirà el rosa. Ui, cuida't que amb el Rosi pot haver confusions. Comença. Va, jo mateix. El meu nom és Pep. P. Ja pot tancar, Sembla que estem prou ventilats. Sí, ja. Tanco. I a partir d'ara, prohibit interrompre. Xuclapolles! Menys el Fred, ho fa sense voler. I torne. Em dic Pep. P. Tinc 29 anys. Soc dissenyador i programador de videojocs i entorns virtuals. I patís des de l'adolescència diversos tocs. Trastorns obsessius compulsius. Els principals són la meva fascinació per l'ordre i la simetria. I la meva incapacitat per trepitjar les línies. Escolti, aquest accent, que és de Lleida, vostè? No, soc d'Alacant. D'Ibi. Se n'adonen? Ibi, I-B-I. I el color? El verd. Per què? Perquè és el color central de l'art de Sant Martí. D'una banda tenim roig, taronja i groc. I de l'altra, blau, indi i morat. 3 i 3. Vinga, endavant. Fem per ordre d'arribada? Em sembla bé, tant me fa ara que després. Em dic el Fred, però tothom em coneix per Fred. Hola, Fred. Des de molt petit que pateixo el síndrome de Tourette.
Aquest és l'únic síndrome que no té cura definitiva. O sigui que jo només espero que aquest doctor sigui un babau, un carallot, un mamarratxo. Perdó. Que sigui una eminència i em calmi una mica els atacs. Sí, ja està. I el color? El color? Esmeralda. Això és una joia? L'amaragda? Ho era. Però la vaig perdre. La esmeralda es lo último que se pierde. Sí, el meu nom és Camilo. Gràcies, bonica. Ara torno. Doncs això. Camilo. Soc taxista. Tinc 48 anys. El meu color preferit és el blaugrana. Això no és un color, són dos. Senyora, no em molesti. No em toqui el vora viu que em mossego. El blau i el grana estan units formant una sola ànima, una sola cosa, un sol sentiment. Blaugrana al vent, un crit valent, tenim un nom i el sap tothom. Força! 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 El meu problema, bé, el de la meva dona, perquè jo ho porto estupendament, és que no paro de comptar les coses. Ho compto fins a un nivell de calculitis que només em queden dues opcions. Una i dues. O em prenc amb més calma, o la meva dona em demana el divorci després de 25 anys, 3 mesos i 18 dies. Així estem. I això quants dies són total? 9.233. I minuts? 13.558.860. Molt bé, sense ni pensar-ho. Això no és res. Senyor camarada, són els càlculs complicats de debò. No cal, Camilo, no cal. Va, el següent. Ella, Acabo de confessar que quan parlo deixo anar capellans infectats. capellà! Se li volen les punyades sípies! Que no, que no. La seva mania és comptar-ho tot, fer números. En el fons és un geni. Vinga, li toqui. Sí, el meu nom és Blanca i el meu color és el blanc. Vote, vote, vote. Merenga que no vote, Valencia que va. Que no s'havia d'interrompre. El blanc em posa negre. Soc auxiliar de laboratori i tinc 50 anys. Grosso modo. Tinc pànic als microbis i a les malalties. Diuen que ho somatitzo tot, però és que quan una veu el que veu i llegeix el que llegeix, penso que faig molt bé d'estar preocupada. L'únic problema és que m'angoixo una mica. I els meus amics sempre m'han insistit que vagi al metge. I bé, de consulta a consulta, fins que m'han recomanat el doctor Cooper, que diuen que és el millor per tractar el meu cas. Sí, diuen que és una eminència. I des de quan ho té, això? Tota la vida. Però potser últimament, des de fa 15 anys, se m'ha accentuat. Capcirany morros de cony de la verga del puny. Mira, i ara amb cadena. Senyora, No, vostè que l'escoltem. no, que jo ja ho he dit abans, que jo estic aquí per una amiga meva que no podia venir. Doncs miri, jo que conec la seva amiga, i per mi, que vostè i la seva amiga són com dues gotes d'aigua. Aigua! Senyora, que s'ha de presentar. Sant Marc, Santa Creu, Santa Bàrbara, no em deixeu abandonada, agafeu-me de la mà. El meu nom és Maria. Si és pecat, fou concebuda. Quants? No tinc edat. I el meu color preferit és el blau, però no el blau corrent, no, sinó el blau més pur, el blau cel. Amén. I tinc una petita mania que, segons diu el meu metge, ha degenerat en un toc d'aquests seus. Quina és? Doncs que ho he de comprovar tot una vegada i una altra. I tot què és? Doncs he de mirar si he tancat bé els panys de la porta, el gas, l'aigua, el llum, tot. Fred, miri si això també ho té les llistes. No, això ja m'ho conec de memòria, sí. Això se'n diu toc de verificació, però pel que he llegit té molt bon pronòstic. Ho veu, senyora? No serà res greu. Nena, només quedes tu. Oh, que encara no hi he acabat. També tinc estranys pensaments. Estranys. Sí. Com d'estranys? Idees que em passen pel cap. Sempre les mateixes, sempre les mateixes. Expliqui. No, això no ho té el doctor. Senyar-se i pregar a 100 per hora també és un toc. Potser sí que ho és. Creuen que estic boja?
Per aquesta regla de 3 estaríem tots xiulats. Que tinguem un problema no vol dir que estiguem bojos. Au, va, tranquil·la. Nena, et toca. No, jo no. No, jo no. Fins i tot en Fred i la Maria. Ja ho he vist. Ja ho he vist. Però d'aquí una estona, quan vingui el doctor, ho haurà de fer igual. La Blanca té raó. Jo m'ho prendria com un training, perquè si al final ho fem en grup, serà el mateix. Va, vinga, endavant. El meu nom és Lili, de Liliana. I tinc una cosa al cap que m'obliga a repetir-ho tot. El meu nom és Lili, de Liliana. I tinc una cosa al cap que m'obliga a repetir-ho tot. I això sempre. Tota l'estona. Tota l'estona. 2 vegades. Sí, de vegades també repeteixo les últimes síl·labes del que diuen els altres. Sí, de vegades també repeteixo les últimes síl·labes del que diuen els altres. I això és sistemàticament des de sempre? No, és només des que va morir el meu pare. No, és només des que va morir el meu pare. Fred, miri si això també ho té... I què passa si em deixes de repetir alguna cosa? Doncs que tinc por de morir-me. Doncs que tinc por de morir-me. Miro. Bé, jo això de repetir-ho tot ho trobo supersimètric. M'encanta! Ai, gràcies! M'ha animat molt! Ai, gràcies! M'ha animat molt! I el seu color és... El gris. El gris. Per? No ho sé. Crec que em portarà sort. No ho sé. Crec que em portarà sort. Sort al gris, per què? El gris és una muleta africana de la sort. El gris és una muleta africana de la sort. Idòlatres! Sí. Aquí està. Palilàlia i Ecolàlia. Tenen noms per tot. Com era el meu nom? Aritmomania. És el primer pas. Posar-li un nom al problema. Aquí tenim la floreta més formosa. Millorant les presences, diu. Sí, bastant. Em sap greu, però encara no he pogut localitzar l'avió. He parlat amb la companyia i m'han assegurat que l'avió del doctor s'ha enlairat. Amb el doctor dins espero. Espera, així segur no ho és? Oh, sí, segur que hi és. I si és tan segur, per què diu espero? Perdó, és que tinc tantes coses al cap, l'avió i el doctor s'han enlairat els dos. Fa quan? Això no m'ho han dit, però el vol dura 50 minuts. 3.000 segons. Macaco dels collons. No ho diré jo, però la cara. Ara, si em disculpen, no vull deixar el telèfon. Un any esperant això, ho trobo inadmissible. La veritat és que jo al·lucine. Cine. No es fa res que cobri un moment? Sí. És que... Només un moment. Al final agafarem una galipàndria. No, al contrari. Així expulsem els microbis. Obvis. I em direu què fem mentrestant, això? Podríem jugar alguna cosa. No és mala idea. I a què vol que juguem? Un joc de taula d'estos d'aquí. Tots 6? No, jo prefereixo més una activitat solitària. Però solitària? Quin horror! Saben que la tènia solitària pot arribar a fer 12 metres de llarg i ocupar tot l'intestiment d'una persona? Doncs vagi amb cuidado, que diuen que a partir dels 50 la solitària ataca l'amo. No és veritat! Bé, també hi ha cartes. Si vols fer un solitari... No. O juguem tots o no juga ningú. Però jo personalment no he vingut a jugar, però ja que hi som, quins jocs hi ha? Cartes, escacs... Escacs per 6... Home, que puguem jugar el 6. No hi ha per xis? Sí. No hi ha per xis? Sí. Hi ha un. Què tal un trivial? D'acord, no dic res. Blanca, s'ha acabat el momentet. I un diccionari. No el conec, aquest. Sí, és de dibuixar. No troben que les caixes estan una mica greixoses? No, però això és no. Que estan desordenades. Ei, aquí al meu vell amic Monopoli. No és el joc més divertit del món, però... Sis. Home. 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
ratlla. Ho agafi així, La meva fitxa està tocant la ratlla i a mi m'és completament igual. Doncs no sé com ho pots sofrir. Agafant-se el cul. Vinga, Lili, compres consell de 100 o esperes que la Maria llanci aigua beneïda? Compro. Doncs deixa anar 260. 100, 200 i 260. 100, 200... Sort que jo faig de banca, perquè ja veig que a vosaltres els quartos no us importen. Vinga, toca. Vinga, un nou prec. Si caic a l'estació de França, ja en tindré 3, amb ferrocarrils catalans i el baixador del Passeig de Gràcia. A partir de les 4, us pelo a tots. Ha de refregar els daus així cada cop que tira? Les macetes, com d'altres. Ei, que és broma, no cal que vagi al lavabo. 6. Companyia d'electricitat. Ai, electricitat! Perquè va, Fred, toca. No, Quina sort! Quina sort! vagi a la Ronda Sant Pere. Si passa per la sortida, cobri 200 euros. Doncs sí, vaig a la Ronda Sant Pere, passo per la sortida i cobro 200 euros i compro la Ronda Sant Pere. Ben jugat, Fred. Res, la sort dels podrits de merda, no, la sort dels principiants. Blanca, el seu torn. Em toca a mi. 10. Carrer Marina, el compra només són 60 euros. 30 segons. Ara no, dona, Aquesta no hi ha qui l'aguanti. Calli, que encara l'embruixarà més. Però és que ens fa perdre el ritme. Va, no passa res. Va, no passa Ai, res. ja em perdonareu, però el monopoli amb euros no és el que era. Doncs ja es podien anar posant al dia, que portem 20 anyets. Euros, 166 pessetes. Aviam si no ho podien fer més fàcil. Sí, la compro. Vinga. Ei, Pep, va, que et toca. I perdona que et digui a tu. O podria tindre un fill de la teva edat. No passa res, papa. 5. Paral·lel, sí, la compre. M'encanta el paral·lel. No pots, val 160 i tu només en tens 120. Doncs m'és igual, avui sí, com sigui. I aquest interès? Perquè el paral·lel és supersimètric. Dues línies que no es troben mai. Paral·lel. Uau! No té us en faig el tub de 6 cèntims. Jo també te'n puc deixar. No. Jo també te'n puc deixar. Que no. Els xanxullos no es comencen a fer fins que no s'ha acabat de vendre tot el taulell. Doncs quan jo hi jugava sempre podies deixar cèntims si algú ho necessitava. On vas ara? Vaig a buscar les instruccions. És igual, deixem-ho córrer. Mira, votem. Qui estigui d'acord que aixequi la mà. Un moment. Es vota per decidir si votem o es vota per saber si està permès deixar-nos els diners abans que tot el taulell estigui venut? Un moment. Es vota per decidir si votem o es vota per saber si està permès deixar-nos els diners abans que tot el taulell estigui venut? Aquesta estarem aquí al cap d'any. La frase tan llarga. Normalment les faig curtes, però és que amb l'emoció del joc doncs m'he deixat anar. Normalment les faig curtes, però amb l'emoció del joc doncs m'he deixat anar. Molt bé. Però a partir d'ara, mira de dir frases més curtes per no tallar el ritme. Escolta, a veure si no podré ni parlar. Escolta, a veure si no podré ni parlar. Vostè és el que més parla de tot el grup. A veure si es posarà vostè ara a comptar frases. Aquí el que compta sóc jo. Vinga, va, continuem. Els que estiguin d'acord que podem deixar-nos diners, que aixequin la mà. Què passa? Amb el concepte sempre hi he estat d'acord. Tingui, amic Pep. Gràcies. Paral·lel. T'estimo, paral·lel. Oh, vinga, microbis! Maria, li toca a vostè. Sí. 6. 5. 2, 3, 4 i 5. Les Rambles, les compro, oi? No, de cap manera. Miri, si les compra, jo li canvio per Palai. A mi només m'interessen les estacions. Aviam, quina part de la paraula no he entès? Maria, permeti'm que m'hi fiqui, però és que el Camilo li està fent una bona oferta, No li dic que no. Truca el mugró. Oh, Té raó. Què passa? S'havia callat? un moment, el Pep s'ha entestat a comprar el paral·lel, fos com fos, ho ha fet, que Déu em perdoni. Doncs si tots són igual i jo no vull comprar les Rambles,
M'ho heu de respectar. Però per què? Ai, perquè les Rambles estan plenes de donotes. Ho diu per les bilinguis. Exacte. No vull saber res amb l'estupre, la luxúria i el fornici. Em fa fàstic aquell carrer. Em venen ganes de vomitar, només de pensar-ho. Auix, ai, que vas. Però, Maria, no ho veu, que perdrà? Què? Si perdo no em tiraré dins d'un pou. Un pou, quin horror! Saben que les fosses sèptiques, on hi ha l'acumulació més gran de gèrmens del continent europeu, on hi ha els bacteris més letals i que alguns són mortals només per contacte amb la pell humana? En deixa anar cada una, que al final ens acabarà tallant el rotllo. És que és veritat. Escolti, Maria, vostè quan juga alguna cosa que li agrada més guanyar o perdre? Ja, naturalment. Doncs aleshores compri les Rambles. Vol dir? Ja ho crec, és un carrer magnífic. És el carrer que tothom voldria. Però que amb aquelles donotes per allà mig despullades... Ai, en 2 dies a veure-les treballar ja s'hi acostumarà. Quan mal. Depèn, un complet sempre serà més car que una mamada. Mira! Que jo... Quins carrers queden? Ara, cap. Quins carrers queden? Només 2 estacions. De les que ja es podeu anar oblidant perquè seran per mi. Ja ho veurem. Ja ho veurem. 11. 11. Sort. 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 Ja sort. Tot això sort. Ja sort. Tot això sort. Vale, targeta. Prou! Ha guanyat el concurs de mots encreuats. Cobri 100 euros. Ha guanyat el concurs de mots encreuats. Cobri 100 euros. Vinga, toca. Companys de l'ànima, mai no us he demanat res, així que ara doneu-me un 6, sisplau, un 6, un 6. Sisplau, perquè no em passa la llengua! Escolti, ni que tingués la sarna. La sarna la provoquen uns saques horrorosos sota la pell i s'alimenten de les nostres cèl·lules. S'hi posen a milers, com avui el dia de Sant Jordi a les Rambles. Deixa anar cada una vostè, que al final quedarem disfrets. Miri, quan toqui la gonorrea m'avisa que me'n vaig a pixar. Sisplau, no pot dir orinar, com tothom. 4. L'estació del nord. La meva. I pago. Agafo l'estació i torno a tirar, que he tret un doble. Estació de França, no marxis gaire lluny, que va bé cap a tu. Ui, que pesat que és! Vinga, Camilo, dona-li ritme a la partida. I perdona si et dic de tu, però és que el meu avi té la teva ara. El sua poc forat. 3. Caixa de comunitat. Hòstia. Pagui la factura del metge. Mira'l, ja es passa la factura i encara no ens ha visitat. 50 eurets. Per cert, se'n sap res? Vaig a preguntar. No deixis la partida. Oh, està caminant sobre l'Evangeli! Només queda l'estació de França i si la subestem així tothom podrà començar a construir. No, que em queden just per poder-la pagar. Però quina mania li ha agafat amb les estacions? A més, són molt insalubres. Escolti, doncs jo m'hi he passat la vida. Miri, vaig conèixer la meva dona a la de l'Arc de Triomf. Vaig saber que estava embarassada del primer nen a la Passeig de Gràcia. I el segon nen el vam engendrar a la de Sants. Mira que copula les estacions! A l'andana, a dins del tren, al vagó llit. Res? Res. Vinga, Fred. Vinga, Fred. 11. Has caigut a l'estació de Sants i com que ja en tinc 3, són 100 euros, trenco. Quan tinc les 4, n'haureu de pagar 200 cada vegada. Ei, papa, com que comptes tan bé, te n'hauràs adonat que hi ha 5 persones que tiren abans que tu. 5. L'estació de França no la podràs comprar mai. O què t'hi jugues? El que vulgues. Que l'és de debò. Si obrim diferents nivells de joc, la cosa es complicarà massa. Més de jugues que entre amics. 50 euros. Vale. Els aviso que si això es converteix en un casino, jo plego. Deixem-ho córrer? Blanca, el seu torn. Ara és el meu torn. A veure si cau a l'estació de França. De totes maneres no me la pot prendre. Hauria de treure un 13 i els aus no passen de 12. Ja, però podria treure un doble i després un número per arribar fins a 13. Ja, però podria treure un doble i després un número per arribar fins a 13. Però si té tanta sort,
Jo em faig monja de No clausura. cal, l'església no el necessita vostè per... Mira, el portaveu del Vaticà, no és perquè ho sàpiga. Un taxi és com un confessionari. No s'imagina la quantitat de gent que em deixa anar al rotllo amb els seus problemes personals, que és el futbol, el nen que ha assistit separat, i aquests a rai. Perquè n'hi ha que em deixen el que porten els botets. No me'n guard de confessar-me mai amb taxista. Jo no estic d'acord amb vostè. Perquè jo una vegada em vaig trobar amb un pixafreda amb un taxista magnífic. Com és lògic, al cap de 2 minuts d'haver posat el taxi ja li havia dit de tot. Però per sort per mi, aquell home havia vist el dia abans un famós documental que es va fer sobre el meu cas i em va començar a fer preguntes amb un veritable interès. I allà, dins d'aquell taxi, es va entablar una conversa d'un nivell humà tan intens que només tenia ganes de trobar un bon embús perquè aquella conversa no s'acabés mai. Què? Ja li deia jo. Aquell home aquell dia em va fer el millor regal de la meva vida. Per una estona em va tractar com una persona normal. Li devia deixar propina, suposo. Vaig voler-ho fer, però no la va acceptar. Ara m'emociono jo i tot. Ai, no, sisplau! Per consolar-lo. M'ha semblat un gest molt poc adequat. Ai, no, ha estat molt simpàtic. Excepte si ho té un herpes o qualsevol infecció a la pell. Tiro! Iru, iru, iru. 10, un doble. Els tenia preparats. Ha fet trampa. Aquests daus estan trucats. No, aquí no hi ha hagut cap trampa. Sí, ha estat una jugada molt neta. Sí, ha estat una jugada molt neta. Companyia d'electricitat, propietat seva. Camilo. Meva, són 8 euros. Miri, fem un pacte. Els hi perdono si em prometo treure un 2. I si treu un 2, el pare Camilo també la perdonarà des del confessionari del seu taxi. Ja es pot anar posant la seda. Amén. Amén. 4. És que era impossible. No sap greu, papa, però el que veuràs no t'agradarà gens. Sortirà un 2 com una catedral. Cuidado amb la ratlla. Quina ratlla, quina ratlla! La casella. Separa la locomotora negra. No hi pots disparar que pinxa aquí. Caca de la vaca. Saben que els esperem? Camilo, el que fa vostè és deslleial, home. Sí, és el súmum. Sí, és el súmum. Què passa? No puc fer una broma? Què passa? No puc fer una broma? Perquè no tenen cap gràcia. Estem de les seves bromes de taxistes fins al cap damunt. Deixeu-lo que faci els seus numerets. A mi no m'afecta. 3. Llàstima. Hauria d'anar a fotre-te-la. Les estacions són meves. Està escrit i no és el destí. Ei, les Rambles, a pagar. Quan li dec? Què vol dir quan em deu? Estic al seu carrer. Quin carrer? El seu, les Rambles. Ja hi tornem amb la Rambla. Les Rambles, 28 euros. Vingui. No, quedis els diners. Ei, si totes les del seu carrer fossin com vostè, quina festa, Ui! 7. 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. Caixa de comunitat. Pagui 20 euros per embriaguesa. Aquesta sí que és bona, però si jo no provo ni una gota d'alcohol. Segur que repeteix de vida a missa. Bé em toca. Bé em toca. 11. 11. Caixa de comunitat. Caixa de comunitat. Vinga, que ja vull tirar. Esperi, que encara no he llegit la targeta. Perdó, Esperi, que encara no he llegit la targeta. que perdó. Pagui una multa de 10 euros o tregui una carta a la sort. Pagui una multa de 10 euros o tregui una carta a la sort. Què faig? Què faig? Sincerament, no ho sé. Per 10 euros no s'arruïnarà. Això és veritat. Això és veritat. Vinga, ara sí que Un sí. moment. Lili, agafa la targeta. Això és un joc. I com a la vida, un s'ha d'arriscar. Tu creus? Tu creus? Oh, per què em mires? Vaig de cara. Només m'estava preguntant si de pagar la multa de 10 euros o treure una carta a la sort. No, només m'estava preguntant si de pagar la multa de 10 euros o treure una carta de la sort. M'agradaria seguir la partida. Un moment. Lili, agafa la targeta. No tinc res a perdre. D'acord, l'agafo. D'acord, l'agafo. Vinga, ara sí que sí. Què? Què? Vagi a l'estació de França. Collons. Si passa per la casella de sortida, rebi 200 euros. Collons, això és tongo.
vagi a l'estació de França. Doncs, Si passa per la casella de sortida, rebi 200 euros. això és un tombo. Ei, gràcies, Sense els teus consells sobre els riscos que cal prendre a la vida, jo encara tindria possibilitats. Què passa? No se t'oblida res? Si era broma. I una merda. I ara, amb el tauler venut, ja es permeten els intercanvis. Et canvio a l'estació de Sants. Ei, jo t'ho canvio tranquil. Ei, jo t'ho canvio tranquil. Què vols a canvi? Fot-li tot. Tot, tot. Tot? Què vol dir tot? Doncs tot el que té, menys les estacions, esclar. Què? Doncs tot el que té, menys les estacions, esclar. Aquesta s'ha tornat ximple. Tots els diners. Sí, home. I tots els diners. I em quedo sense res. No, et quedes amb les 4 estacions. Sí, les de Vivaldi, no et fots? Molt bé. Això no és un intercanvi. Això és un atracament. Ja he pogut parlar amb l'aeroport, No m'ho puc creure. I què li han dit? que l'avió del doctor ha atracat al Prat, però els passatgers encara són a l'avió perquè la passarel·la està espatllada. La passarel·la està espatllada. La passarel·la està espatllada. Cago en la puta mare que els va arribar per... Que fred, sí, em cago en tot. Tot, tot. Això vol dir que avui ja no ens visitarà. No senyora, el doctor vindrà i visitarà, però pot ser que trigui una hora o dues. No ho dues. Trobo lamentable que es tracti d'aquesta manera els pacients. No ho dues. Miri, això és una vergonya. Jo fa més de 13 mesos que estic esperant que em doni hora. Miri, si podia haver anat a Londres. Miri, i ara, miri'ns, aquí, 6 babaus esperant en aquesta... Cor de porcs! Curandero podrit de merda! Au, a prendre pel sac la simetria. Jo ara me'n vaig, però ja li pot dir al seu doctor Cooper que tindrà notícies meves. Un any esperant per acabar jugant al Monopoly. Això és immoral. Oral, oral, oral. I cregui'm, també tindrà notícies meves, perquè encara que no puc sofrir els virus, penso infectar la seva pàgina web. De part meva, li pot dir a la gran eminència, el gran doctor, el millor especialista del món, li pot dir que és un farsant. No sé què dir-vos, només que la paciència... Sí, és la mare de la ciència. Amb un refrany no s'arregla. Regla, regla, regla. Seguim informant. Bé, doncs en vista de l'èxit jo me'n vaig. Bé, doncs en vista de l'èxit jo me'n vaig. Jo també. De debò, i això per què? Home, si ja triga 1 o 2 hores, ja se'n farà massa tard. Home, si ja triga 1 o 2 hores, ja se'n farà massa tard. Doncs jo també me'n vaig. Doncs si tothom se'n va, jo... Fred, vostè què fa? Home, ara que m'havien convençut amb això de la teràpia de grup, però si tots se'n van, Miri, si vostè es queda, jo em quedo amb vostè. doncs aleshores em quedo. Encara que no me sigui per evitar que faci cap bestiesa. Moltes gràcies. Escolti, Pep, vostè que ha participat en teràpies de grup, què és el que fan exactament? És molt senzill. Després de que tothom s'ha presentat, exposa el seu problema. I es treballa amb cada individu per tongades. Si ho he entès, en aquesta teràpia el metge és el grup. Sí, tothom hi participa, però és el terapeuta el que orienta la sessió. Ah, però aquí no hi ha cap terapeuta. Tothom hi participa perquè hi ha algú que guia la cosa, com el pastor que guia el ramat. No pots fer una metàfora que no sigui de beata. Vinga, Camilo, prou agressivitat. O et peto el cul amb el pal de l'escombra. S'ha d'acceptar tothom tal com és. I tant, un grup on tothom es fot canya entre ells no acostuma a funcionar. I estic d'acord. Si no som capaços de respectar-nos entre nosaltres, que tots sabem el que tenim, no podem esperar que la gent sigui tolerant. Li dono la raó al 100%. Pep, tu què hi dius? Per mi endavant, no hi tenim res a perdre. Així es parla, fill. Fred, Home, jo a mi els grups sempre m'han fet por, però va, amb vostè sí em veig amb cor d'intentar-ho. aquí es parla, Fred. Blanca! Blanca! Si es queda amb nosaltres, li deixarem fer dissabte. Neteja general! Si els he de ser sincera, jo no tinc gaire fe en aquestes Doncs coses. miri que jo... Vinga, Blanca. Lili, tu què fas? Si tots es queden, jo també. Si tots es queden, jo també. Vinga, Blanca, valor. Ara ja ens coneixem una mica tots plegats. Estem en confiança. Miri, si no vol fer per vostè mateixa, faci-ho pel grup. Per un cop a la vida amb això no renti les mans.
Després em riu de les meves metàfores. Furàs. D'acord, ho intentaré, però només per fer-los Bé, Blanca, bé, Blanca. Molt bé, Blanca. Maria, plena de gràcia. A mi no m'entabanareu. Això de la teràpia de grup és un succedani i res més. I no he vingut aquí a fer una mascarada. Diga tova consagrada. Oh, Fred, el que mai hagi pecat, que tiri la primera pedra. Fotent-te, no la No, convenceràs. si és que no em convencerà de cap manera, quan jo dic que no, és que no. Però per què? Digui'ns per què no. Ai, perquè no m'agrada l'ambient. Mentre el Fred ho fa sense voler i vostè ho fa amb tota la intenció, sembla que estiguem tots plegats a un bar d'estibadors portuaris allà d'una consulta mèdica. Escolti, Maria, si el Camilo fa un esforç per contenir-se, vostè farà un esforç per quedar-se. És que no és només això. Jo he d'agafar un tren i no em podria quedar més de mitja hora. No em digui que vostè també és siderodromòfoba. Mare de Déu, i això què és? Siderodromofia, por de perdre el tren. Com es diuen els que tenen por de perdre l'avió? Perquè d'aquests en tinc 10 a la setmana. Por de perdre l'avió, aerodromofòbia. I com es diuen els que van perduts per la vida? Taxistes! Molt bona. Era broma. Pep, les seves sessions que duraven? Ben bé una hora. Ho veu? Ni posant-hi bona intenció em podria quedar. Un moment, Maria. Dius que al principi cadascú presenta el seu problema. Sí, és la forma ritual bàsica per començar la tasca. I això què dura? Ben bé la meitat de la sessió. I la segona mitja hora es dedica a la teràpia. Sí, papa, sí. Llavors tot encaixa, Maria. Nosaltres, les presentacions ja les tenim fetes. Tots coneixem el problema dels altres. Anem directament a la teràpia i en mitja hora som al carrer. Què? No, jo no puc perdre el tren. Ara ja és per relaxar. Si comencem ara a un ritme de 3 minuts per persona, amb 18 minuts som al carrer. Encara li sobrarien 12 per arribar al tren a l'hora prevista. I arreglarem el problema que tenim de faig en 3 minutets? Per provar-ho. No és que em vulgui fer fregar, però és que... Llavors digui que sí. Ai, tothom em faria perdre el món de vista. De fred que faig. Oh, ja saben que a mi això em posa dels nervis, però ara ja els conec lo suficient per saber que no em jutjaran. Jo penso igual. En 3 minuts va, com un pare nostre. Està bé, amb què? Però Déu sap que no hi tinc cap fe. Ei, Déu ho sap, Si no ja li direm. Què farem en 3 minutets? Un pare nostre. De debò? Pep, explica-li. Molt fàcil. Tot el grup es focalitzarà en una persona per ajudar-la a desbloquejar el seu problema. Ho fem? O sigui, que cadascú s'ha d'afrontar pel seu toc davant dels altres. No és això? Exacte, aquest és el principi. Doncs ho fem? Ho fem? Fem-ho. Doncs va, fem-ho. Com ens posem? Així, en cercle, No, en cercle no. 3 a cada banda. I aquesta taula fora, que em posa dels nervis tan rodona. Però què feu? Es pot saber què feu? Que quedin simètriques, 3 i 3, que quedin simètriques, sisplau. Aixina! Xina. Estic mirant. Fem per ordre d'arribada? Em sembla bé, però estressar-me esperant em llenço a la piscina. Piscina! Què haig de fer? Molt senzill. S'ha d'estar 3 minuts sense fer els renecs, els gestos por gestos que fa. Posis aquí. A la meva edat ja no crec en miracles, però per intentar-ho... Cago en la puta xurissa que es podreixi a l'infern. Ha començat estupendament. Aquest experiment està fracassant de bones a primeres. És que com més temps estic, pitjor són els atacs. Després de tant temps ja em coneixo la mecànica. Només em calmo una mica posant els peus amb aigua i sal. Sal. Quant temps em queda? 45 segons. Encara? I això quan s'acaba? Quan la bava em surti per la punta de la falda. Cony, figa, xona,
Patatona, Meca, Pachina, Mondongo, Cotorro, Concha tu madre! Ai, em sap greu, però és que si demano disculpes, el Camilo s'enfadarà amb mi. Tranquil, però si ja m'hi estic acostumant. Cago en la puta xorissa que va arribar a parir aquest sac de pets de bandarra! Cosa per acabar el desastre. Que ja els hi havia dit que amb mi no hi havia manera. Que passi el següent. Prou fracàs, encara? Tampoc podem esperar curacions espectaculars. Senyora, no som a Lourdes. Vinga, em toca a mi. He d'estar 3 minuts sense fer càlculs. 3, 2, 1... Ja. Poden parlar, si no això serà molt avorrit. I què vol que li diguem? Coses que m'obliguin a calcular, coses que hi portin números perquè jo m'hi resisteixi. 12 per 12. 244. Això li dic jo resistir. Desconcentrat. Ara sí. Ja està. Ara sabreu qui sóc jo. Data de la Constitució espanyola. Era molt petit. Comunitats autònomes d'Espanya. Dic que mai surto de Barcelona. Molt bé, Camilo, estic impressionat. Si és que ens muntem pel·lícules, però jo aguanto! Guanto. 1, 2, 3, 4, 5, 6... Ara m'he desconcentrat. Ja està. No diré més números. Els pecats capitals multiplicats per les campanades de Fidany i dividits pels germans Dalton. 21 talòs. Camilo pensava que ho resistiries. I ho resistiré. No diré més números. Audià? A1, A2, la 3, la 4, la 7... Cotxes no, sisplau, que estic mort. Pius 12. Roma, 1876. Castell Gandolfo, 1958. Personatges amb carrers i places de Barcelona no, que me'ls conec tots. Paracetamol? 600. Seat. 600, 124, 127, 130... Cotxes no, sisplau. Pi? ...3,14, 15, 92, 65, 35, 74, 24... Els homes sense pietat. 12, Els manaments. 10, Els porquets. 6, no, 5, 4, no, hòstia, prou, ja no puc més. Us esteu divertint. Ja s'ha acabat el temps? És igual, ja no compta. La Maria tenia raó. Això no és una teràpia, això és una conya marinera. Oh, no ho diguis, això. Tots hem vist que t'hi esforçaves. Jo no tinc dret a la meva teràpia? Que això no va ni amb rodes. Que no t'hagi funcionat a tu no vol dir que no pugui fer amb els altres. Exacte, només que funcioni amb un ja haurà valgut la pena. Exacte, només que funcioni amb un ja haurà valgut la pena. D'acord. No vull ser tallarrotllos. Si s'ha de continuar, es continua. Amb aquests ànims. Vinga, va, ara qui li toca? El ximple que ho pregunta. No, de cap manera, em toca a mi. Vinga, va, Branca. S'ha d'estar 3 minuts sense rentar-se les mans. 3 minuts sencers? Sí, si no seria molt fàcil. Sí, si no seria molt fàcil. I no pot obrir la finestra. Vinga, preparada, llesta, ja. Em sembla que he ficat les mans a les xaixelles d'un taxista. Jo he trobat un botafumeiro. Problema a l'orella, que em surt una cera, amiga. Què m'ha de dir a mi, Mini? Que se'm posen les borilles aquí sota les ungles. I què m'ha de dir a mi, Mini? Que se'm posen les borilles aquí sota les ungles. Oh, quina pudor que em fan les mans. Mini, Mini. No, prou, no puc més! Això no funciona. Però ara ja fem-ho fins al final. Mira-la, ja li ha trobat el gust. Oh, només són 3 minutets i potser ho resisteix. S'ha acabat el sabó! En tinc a la bossa! Ara li porto! Ara li porto! Pobre, deu estar passant fatal. Oh, si no pica, no cura. Sí, però potser li pica molt. Almenys la Lili està amb ella. Què deuen estar fent allà dintre? Deuen estar rentant el que no són. Ei, que ja tornem. Tot bé, Blanca? Sí, però em sap greu perquè no he aguantat gens. Vinga, va, podem intentar.
sisplau, no em diguin coses tan marranes. Escolti, miri, Blanca, jo només li prego que em deixi agafar-li les mans. No. Les meves estan Les netes. meves també. I les meves? Les meves també. I les meves! Aquesta és pitjor que jo. No ha aguantat ni 10 segons. D'aquesta mena de fòbies són molt punyeteres. A mi amb les línies em passa igual. Esperem que vingui o passem al següent. Li podríem donar una altra oportunitat, no? Sí, pobre. I què li fem? I si li fem això? I si li fem això? No està mal? És una bona idea. És una idea collonuda. Ei, quan torni, tots a la vegada. Vinga. Això s'ha tornat en una sessió d'humiliació. No hi estic pas d'acord. Per mi no ho ha estat. Jo ho deixaria. No, va, continuem. Ara qui li toca? A la Maria. A la Maria. Espero que torni, no? Sí, esclar, esclar. Quan va 3 cops al lavabo triga menys. Quants segons? 23 segons. Hauria de tornar en 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... Ostres, de debò que tens un cromètre al cap, eh? Pots picar números també o què? Va, menys conya, home. Vinga, Maria. Vinga, Maria. Ai, em té molt pitjor. Què he de fer? S'ha d'estar 3 minuts sense res comprovat. Excepte el meu xurro empinat. I sense assenyar-se, I sense assenyar-se, No, prohibit encomanar-se a ningú de dalt. Preparada? Llesta? Ja. Porta les claus de casa. N'està segura? 100%. Segura? Segura? Segura, segura. No vol comprovar-ho. Ja ho hem fet diverses vegades. No, però a vegades ens pensem que ja ho hem comprovat i resulta que no ens hem fixat prou bé i les claus no són a la bossa. Agafa unes claus que no són per equivocació. O ha sentit un soroll, però resulta que és una altra cosa. Com uns passadors o unes monedes. Com uns passadors o unes monedes. I sense les claus de casa ja em dirà com obrirà la porta. I pitjor encara, pot no haver-la ni tancat. I potser s'ha deixat el gas obert. I els llums? I l'aigua? I ara mateix se senten en el seu pis. I ara mateix se senten en el seu pis. Això si abans no explota! Ai, no, Déu meu! El Sant Antoni Gloriós, patró dels desapareguts, escolta les meves súpliques fins que trobis les claus, Antoni meu, Toni, Donet, Que se'ns posen a part! No, home, que no veu que és un atac d'angoixa. Maria! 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 Pep, porta un vas d'aire. Blanca, obre la finestra. De debò, Poluc? Respiri, respiri. Respiri. Se li ha de descordar la faixa. Faci-ho vostè, que jo no porto eines. Ja faig. Que es troba millor, Maria? Sí, gràcies, ja m'està passant. No, és el primer cop. El meu metge diu que és espasmofília, res greu. Res greu. Res greu. L'espasmofília pot acabar amb un infart. Es troba millor, Maria? Sí, ja m'està passant. Per mi aquest experiment ja s'ha acabat. Que passi el següent. Lili, et toca. I jo què he de fer? Pues et fem preguntes i tu ens has de contestar. Però una sola vegada, eh? Ho intentaré. Preparada? Llesta? Ja. Però només 3 minuts, Sí. Quants anys tens? 22. 22. I has intentat no repetir. Sí, amb totes les meves forces. Sí, amb totes les meves forces. On vius? A Badalona. És impossible no repetir-ho tot. No em veig amb forces. I com és? Ho trobo molt complicat. Abans has dit que tenies por de morir-te. Sí. O jo o algú de la meva família. Pobreta. No passa res. Plorar és bo. I descarrega. Estem amb tu. Puc provar una cosa? Està bé, Lili. Repeteix amb mi. Pica, pica. Pica. Can, can. Can. Gori, gori. Gori. Pres.
No funciona. Com estàs, Lili? Millor. No, amb això no es pot viure. No, amb això no es pot viure. Vinga, ànims, un petó! Oh, tu superaràs, jo tinc intuïció per aquestes coses. Segur que sí. Gràcies, de debò. M'emociona molt que sigueu tan amables amb mi. Però és que el meu problema no té solució, n'estic convençuda. Gràcies, de debò. M'emociona molt que sigueu tan amables amb mi. Però és que el meu problema no té solució, n'estic convençuda. No ho dic per desanimar ningú, però, Pep, hem de reconèixer que fins ara tots hem fracassat absolutament. Ei, digui-ho per vostè. Jo he aguantat 10 segons. El rècord Guinness. Quina distància deu recórrer la llum en 10 segons? 2.997.925 quilòmetres. Enganxat, eh? Ei, no era el meu torn. A més, si he de caure, prefereixo fer-ho amb això que no pas amb lo dels 3 pirpets. Perquè allò sí que ha estat una vergonya. Sí, rieu. Ja heu trobat el cap de turc, oi? Tranquils. No sóc susceptible. Sabeu què seria genial que passés ara? Doncs que el Pep se n'en sortís. I no és perquè m'hagi fet un petó, no? Sincerament, seria meravellós a nivell humà que 6 persones que s'acaben de conèixer puguin ajudar-ne a una altra a superar el seu toc d'una vegada i per totes. Jo personalment, si el Pep se n'en sortís aquí i davant nostre, ja no em sentiria deprimida per haver-me'n sortit. Al contrari, jo estaria orgullosa d'haver-lo pogut ajudar a guanyar la seva batalla personal. Perquè això no només faria que ella esdevingués confiança, sinó que seria una llum d'esperança per al món sencer. Atenció que hi torne. Senyors, les paraules que es tornaran a repetir. No molesta que repeteixi. Ha estat molt maco. Sí, li ha sortit del cor. Sabeu què seria genial que passés ara? Doncs que el Pep se n'en sortís. I no és perquè m'hagi fet un petó, no. Sincerament, seria meravellós a nivell humà que 6 persones que s'acaben de conèixer puguin ajudar-ne a una altra a superar el seu tot d'una vegada i per totes. Jo personalment, si el Pep se n'en sortís aquí davant nostre, ja no em sentiria deprimida per haver-me'n sortit. Al contrari, jo estaria orgullosa d'haver-lo pogut ajudar a guanyar la seva batalla personal. Perquè això no només faria que ella esdevingués confiança, sinó que seria una llum d'esperança per al món sencer. Continua, que jo sí que t'escolto. Maco, encara no li feu ni cas. És que ja sabem el que dirà i això li treu intriga. Epa-li la figa. Ai, el trobava. Gràcies per animar-me. M'ha arribat a l'ànima. Però si no me'n surto, no ho tinguis en compte. No pateixis. No pateixis. Bona sort. Bona sort. Oh, quin tip de pots deixar. Ara li porto! Ara li porto! Mare de Déu, encara portaré el tren amb tanta. No cal que es preocupi pel seu tren. Ja me n'ocupo jo. Blanca trigarà 23 segons a tornar. Temps just perquè el Pep es prepari. Tan, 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 taranau, taranau. Agent Pep, la teva missió consisteix a caminar per sobre totes les línies que hi ha al terra. Totes. Les primes, les gruixudes, totes. Si tu o un dels teus companys de missió sou capturats, la nostra organització negarà qualsevol vinculació amb nosaltres. Aquest missatge s'autodestruirà amb 3, 2, 1, BUM! Molta conya cada cop que torno del bany, eh? Dèiem, però no de vostè. El Pep ha de caminar sobre les ratlles del terra. Ah, jo també li hauria posat aquesta penyora. Una penyora. Això és molt seriós. Vinga, s'ha acabat el riure. Som-hi. La pressió m'ofega. Estic segura que te n'en sortiràs, Pep. Estic segura que te n'en sortiràs, Pep. Cronòmetre en marxa, ja. Vinga, va. Va. Pep, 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 Pep. Només una línia. Una de sola, Pep, fes-ho per mi. Pep, fes-ho per mi. Va, una de petita. Aquesta d'aquí que quasi bé no es veu. Oi, una pena, no tant que es veu. Aquesta. Però, Lili, si ho faig em faràs un altre petó. No, no, 2. No, no, 2. Llavors ho faré. Vinga, Pep, estem amb tu. Quan tu vulguis, eh? Sobre. Però animeu-me
No puc moure. Vols una empenta? No. No és pas una bona idea, això. Bé, si no pot podem d'ajudar. Que no. Li ha de sortir de dins. I tant. Vinga, animem un altre cop. Vinga, animem un altre cop. Que no, stop, finito, vei, buc. És igualat el temps? De totes maneres, se t'havia acabat el temps. Ho sabia. Els he decebut a tots. Això l'últim no és gens fàcil. M'hauria passat el mateix si hagués estat el primer. Sí, si vols tornem a començar, però al revés. No, que llavors sí que perdo el tren. Ja m'he atat els nassos, estic tip del seu tren. No. Camilo, hem dit que respectaríem tothom. Carallot dels collons! Què vol, que li agafi un altre atac d'angoixa? No, tratat? Si allò d'abans ha sigut un numeret. Un numeret. Un numeret. T'estàs passant, papa. Com pot dir això de mi? Tranquil·la, Maria. El Camilo no l'ha volgut ofendre. Sí que ha volgut, sí. Què passa? Camilo, hem dit que respectaríem a tothom. El grup comença a estar decebut amb vostè. A mi me la sua el grup. Miri, jo les paraulotes les dic quan vull. I les dic una vegada, no dues. I no em fan por les línies. Ni els virus, ni les infeccions. Ni Déu Nostre Senyor, ni la mare que ho va parir tot. Ara s'ha ben retratat. Tota la tarda fent el paperet i ara es mostra tal com és. Una rata. Una rata, de les grosses, carregada d'infeccions i de virus. Escolti'm bé, perquè no li penso repetir. Escolti'm bé, perquè no li penso repetir. Quina credibilitat. Es creu millor que el Pep. Que la Blanca, que jo mateixa. Es creu que en aquest món pot fer el que li doni la gana? Doncs no. Miri, el propi cop que ofengui algú del grup, li agafo una totxana i li fico dins la bossa a la Maria. Li faig 3 voltes a l'aire i li rebento el cap. M'entén, mentre passo que t'emboli? Miri, no vull tornar-ho a sentir una altra vegada. Vostè se m'ha la banca pica. Es creu millor que el Pep. Què fa? Deixi-la tornar a entrar. Un segon que ja acaba. Si no fos home, Deixi-la sortir. I quan surti, li demana disculpes. M'entén, mentre passo que t'emboli? Deixeu-me sortir! Deixeu-me sortir! Disculpes. Digui un altre cop. I de debò. Digui un altre cop. I de debò. Em sap greu. És aquesta teràpia que m'ha fet alterar els nervis. això no justifica el que ha fet. Perdó, m'he comportat com un imbècil. Taxista havia de ser. Senyora, no és la seva caritat cristiana. El cul de la marrana. El problema? No. He sentit crits i cops. És que estan fent obres aquí al costat. Sí, aquí fa 4 o 5 anys que estan fent obres i no s'acaba. Guillem, m'hagués agradat que te'n sortissis. A mi també, sí. A mi també, sí. Ens hem fet un trit de cridar el seu nom. Però sí, Pep, quantes vegades hem cridat el seu nom? Ni idea. Camilo, Sí, quantes vegades hem dit el nom del Pep? cadascú per separat. Així, grosso modo. Grosso modo, doncs no ho sé. I vostè, quantes vegades l'ha dit? Jo? Ni idea. Què? Doncs que no ho he comptat. Mr. Camilo no ho ha comptat. Com No ho he diu? comptat, em sap greu. Però això és fantàstic. El què? Que demani disculpes. No, que no ho hagi comptat venint de vostè. Vostè ho compta tot. Estava concentrat amb el Pep que trepitgés les línies. Doncs aquesta pot ser la solució. Quina? Doncs no t'ha pensar tant en nosaltres mateixos i pensar més en els altres. Vol dir? No se n'han donat compte de cap comportament estrany aquí aquesta tarda? No. Cap ni un? No. No. Quin comportament estrany. Quin comportament estrany. Quan el Pep ha anat a buscar un vas d'aigua perquè la Maria s'ofegava, Què? ha trepitjat totes les línies del terra. Ostres! És veritat? Ai, miracle! Però tu te n'has adonat, oi? Que no, la Maria s'ofegava. I no he pensat en res més. Ho has aconseguit, Pep! Ho has aconseguit, Pep! No en el moment que tu volies, però ho has aconseguit. Ho has fet, Pep. Has vençut les línies. O sigui, que si no és el teu seu torn també compta. Esclar, perquè no hauria de comptar. Esclar, perquè no hauria de comptar. Doncs jo també ho he aconseguit, perquè no he comptat els cops que hem dit el nom de Pep
que ben bé han degut de ser un 125. 2 de 6 no està tan malament. Al final la cosa no ha estat el desastre que pensava, no. Ei, s'ho pensava vostè? No hi tenia fe, ho he de reconèixer, però rectificar és una actitud cristiana. I ara també dic que 2 de 6 està molt, però que molt bé. I 3 encara està millor. Què? I 3 encara està millor. Hi ha un tercer? Tercera. Qui? Tercera. Que sí, qui? Vostè, Blanca. Jo? Vostè, Blanca. I jo què he fet? Doncs fa una estona, quan jo plorava, s'ha acostat aquí per animar-me. M'ha fet un petó. I després no s'ha rentat. De debò? Doncs fa una estona, quan jo plorava, s'ha acostat aquí per animar-me. M'ha fet un petó. I després no s'ha rentat. El que jo deia, I per què m'ho ha fet? perquè estava concentrada amb la Lili i no amb ella mateixa. Ostres, el que està passant aquí és molt fort, eh? Tots pensàvem que no ens havíem sortit i resulta que sí. Si un deixa de mirar-se el malic. Mai faig un petó a ningú i sempre em rento les mans quan toco algú. Però en aquell moment no hi he pensat. No ho entenc. Jo sí. Vostè li ha ofert a la Lili la seva amistat, el seu carinyo, i això mai pot fer-la sentir bruta. Molt maco, Fred. Bé, a lo tonto, el 50% d'èxit. O potser hi ha alguna més encara i no ens n'hem adonat. Segur que sí. Segur que sí. Oi, aquesta sessió de repàs és fantàstica. Continuïn, ara torno. Mare de Déu, ara perderé el tren, jo. No cal que marxi ara, que és el millor moment. Sí. Agafar el tren de després. Que dormiré a l'estació, vostè no hi toca. A veure, on va? Estació i hora. 8:30, estació de Sants, a Massanet. Estació de Sants és la meva estació. Miri, li diré el tren que és. Número 20... Sí, ja ho tinc. Què? Acabo de recordar que hi ha una altra persona que s'ha oblidat del seu toc per un moment. Qui? Maria. Jo? Ai, quina il·lusió! I quan ha estat això? Ara fa un moment quan Lili ha amenaçat de ficar una tutxana a la seva bossa i obrir-li el cap. I què? Doncs que la Maria no ha mirat dins la bossa. Per què havia de mirar-hi? I per què havia de mirar-hi? Doncs perquè quan algú diu la paraula bossa, la Maria sempre mira dins com està fent ara. No, l'esforço, em pensava que no, I abans perquè no ha mirat dins la bossa. Estava tan enfadada amb el taxista. Si admetem que la Maria ha vençut el seu toc en aquest moment, només en queden 2. Lili i vostè, Fred. Sí, però ja els he dit que jo no conto. Doncs la Lili, intentem recordar si s'ha deixat de repetir alguna cosa. Què va? Jo ho he repetit tot des que he entrat. Què va? Jo ho he repetit tot des que he entrat. Espera, no et rendeixis. Mira que tendre. A vegades et poses pesadet, eh? Ha de fer vergonya, que algú t'agradi. No em fa cap vergonya. I si la Lili vol que ens tornem a veure, el meu número és el 630 15 30 15. 630 15 30 15. Ai, encara n'hi ha. 630 15 30 15. Anirem a casament. Poder explicar que de viure un pecat, eh? Oh! Estàs segura que des que has entrat ho has repetit tot? Però tot. Tot. Excepte 2 lletres. Quines lletres? Una síl·laba. Quina síl·laba? Pi. Pi? Quan ha estat això? Pi? I quan ha estat això? Al torn de Camilo li has preguntat per Pi. Però 2 lletres compten. Però 2 lletres compten. És clar que comptem! Oh, quina parella més maca que feu. Aixetes tots dos ser bons, esclar. Jo sé per què no ha repetit pi. Escoltem el geni que torna resplendent. Si hagués repetit pi, hauria dit pipí. I la Lili és una noia molt ben educada i aquestes paraules no les fan a mai. Tocat i enfonsat. Fonsat. Escolta, Lili, a l'abecedari, després de la J, quina lletra ve? Cap. No he dit res. Li ha passat el mateix que a nosaltres. Estava atenta a les accions del Camilo i s'ha oblidat del seu toc per un segon. Però un segon tampoc és gaire, no? Pot ser, però quantes vegades t'ha passat en els darrers... Posem 10 anys. A grosso modo... Cap? Doncs aquest segon té molt valor. És com un bri d'esperança. Ho entens? Si ho has entès, digue'm prompte que sí. Però una sola volta, sisplau. Sí. Molt bé! No et faig un petó
físic, però sí mental. Al final ens ha sortit prou bé la cosa. Així, només entre nosaltres. Sí, no crec que el doctor Cooper ho hagués fet millor, sincerament. Sí, no crec que el doctor Cooper ho hagués fet millor, sincerament. Què va? Jo crec que arribarem a casa amb un bon sabor de boca i amb ànims pel futur. Tots menys vostè, Te la clavo de través. encara que estic segura que en algun moment també s'ha controlat. Doncs potser té raó. Ah, sí? Quan? Deixi'm pensar 2 segons. 2 segons, que tinc un tren esperat. Sí? Ja els hi deia, això meu no. Per fi he aconseguit parlar amb el doctor. Ha baixat de l'avió i ve cap aquí. Els prego que perdonin aquest retard tan exagerat i l'esperi per passar consulta. I on és ara? Al Prat, però ja està dins del taxi. A aquesta hora? 50 minuts? 50 minuts, encara perdré el tren. Ja l'ha perdut. No, encara. Fa 10 minuts. M'ha dit que m'avisaria. I l'aviso, l'ha perdut. Oh, A veure, on va? ja l'he dit abans a Massanet. A veure, a Massanet, un taxi ara li costarà un ull de la cara. Ja el porto jo. No penso pagar un taxista. Si el taxímetre espatllat l'hauré de portar de franc. Ai, que mafa aquell mosteguet. Encara s'acabaran d'entendre aquests dos. Llavors no esperen el doctor? No, ja l'hem esperat prou. Però pot dir-li una cosa de part meva. Doni-li les gràcies per no haver vingut. No sé què haurien fet amb ell, però suposo que no ha sigut millor del que han fet sense ell. Bravo, ben dit, papa. Li diré. Miri, jo digui-li que al principi no estava d'acord, però ara estic encantada de la vida. Faltaria. I de part meva li pot donar una patada als ous. Perdó. De part meva li pot dir que... Però no, ja li diré jo personalment. Es queda? Els jubilats tenim tot el temps del món. I la veritat, tinc ganes de saber què va de dir aquest famós especialista. Per cert, es deu alguna cosa? No, de cap manera. Només faltaria. Només faltaria. En tot cas, agrair-los la seva paciència. Que tinguin un bon dia. Ei, aprofiteu el vindre si voleu. Avui hi ha barra lliure. No, a mi em porta el Pep en moto, gràcies. No, a mi em porta el Pep en moto, gràcies. Doncs que vagi molt bé, Lili. No, esperi, que a mi són 2 més. Esperi, que a mi són 2 més. Blanca, vostè vol que la porti a algun lloc? No, jo he vingut amb cotxe. Que és una ambulància. Vingui, una targeta. Deixi-la a la bossa. I tant. Lili, per tu una. Gràcies, No, per tu. Dues. gràcies. Encantada d'haver-lo conegut, de debò. Jo també, guapíssima. Jo també. Encantada d'haver-lo conegut, de debò. Jo també, guapíssima. Jo també. Ja matí no sabia res de vostè. I ara ja serà una persona important a la meva vida. El mateix li dic, Pep. Adéu. Adéu, adéu. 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 Blanca, No, ni petons ni mans, gràcies. Només dir-li que encara que no ens n'hem adonat, estic segura que ha aconseguit vèncer el seu toc. de veritat, això m'ha tocat el cor. Miri, per un cop a la vida aconsegueixo tocar algú, encara que sigui el cor. Adéu! Adéu. Fred, Que tonguin pel cop. moltes gràcies, Fred. Si algun cop necessita un taxi, no em truqui, que estic molt enfeinat. Però si necessita un amic, és el mateix número. Gràcies, Camil. Moltes gràcies. Tingui una estampeta. Que no se'n para. Porta merchandising i tot. Faré sempre sobre, per si m'entren dubtes. Vinga, Maria, anem. Que d'aquí a Massanet ho caig en una bona estona. D'acord. Ei, i avui siguent sábado sabadete, d'aquí a Massanet encara podríem mal, Escalfabraguetes! Que m'ha cridat, doctor? No, però mira, ja que ets aquí, pren notes a l'ordinador i les envies a Viena amb els originals. Un bon grup, doctor? Ja ho crec, Ells tampoc he pogut veure. un grup formidable. Millor que el de Brussel·les i el de Roma. És que com a casa vostès
està molt més natural aquí, renegant en català. I tu has estat molt bé, també. Gràcies, però la de París tampoc vaig estar malament. Oh, París. I la setmana que ve, Londres. Hem passat la consulta a les 3:30, ho recorda? Kiss my ass, you motherfucker. Thank you.